Primer ple extraordinari del nou mandat per aprovar el sorteig dels components de les meses electorals per al pròxim 23 de juliol. Abans, un sorteig ha decidit quines seran les més de 2.000 persones que hauran de presidir i els membres que hauran de fer funcionar les taules de votació. Tot i la calor que ja apretava de bon matí, hi havia ganes de jugar al pati el primer dia del casal d'estiu de Campalet. Hi participen un centenar de nens i nenes. És una bona manera per a les famílies de tenir col·locats els fills a la vegada que es diverteixen i aprenen. En total, a Terrassa, 15 entitats de lleure gestionen 36 casals amb la col·laboració de l'Ajuntament. L'oferta ha estat de 2.300 places. Aquest any, el centre d'interès comú a tots els casals porta per títol Extraterrestres. Al voltant d'aquest concepte es tractaran diversos temes. Els Frankfurts Vallès han pogut tornar a pujar les persianes dels establiments. L'empresa ha reprès l'activitat després que ara fa un mes anunciés el tancament per problemes de subministrament. Aconseguir el sabor de sempre i assegurar-se la producció de material ha dut el seu temps per poder reobrir en òptimes condicions. Hola, què tal? Benvinguts. Bona tarda. Ja es pot consultar al web de l'Ajuntament si s'haurà de ser en una mesa electoral a Terrassa a les eleccions generals del 23 de juliol. Aquest matí de dilluns s'ha fet el sorteig que ha determinat les més de 2.000 persones amb dret a vot d'entre 18 i 70 anys que hauran de formar part de les meses que hi haurà a la ciutat. Aquest dilluns al matí s'ha celebrat el primer ple extraordinari d'aquest mandat que ara s'estrena. Ha estat un ple per aprovar el sorteig dels components de les meses electorals per al pròxim 23 de juliol, data fixada per a les eleccions generals. Abans, un sorteig en un ordinador ha decidit quines seran les persones que hauran de presidir i els membres que hauran de fer funcionar les taules de votació. El ple extraordinari no ha arribat ni al minut de durada just per aprovar l'única proposta i sense cap intervenció per part dels grups. L'aprovació de la llista de components de les meses electorals de la ciutat de Terrassa que s'han de constituir a motiu de la realització de les eleccions generals que se celebraran el 23 de juliol vinent. Paraules. Doncs passem a la votació. Vots a favor. S'aprova per unanimitat. Moltes gràcies i el ple es dona per acabat. El sorteig públic s'ha fet entre les persones que figuren al cens electoral. En les últimes eleccions municipals, 2.349 persones es van encarregar de les 261 meses que es van constituir en els 54 col·legis electorals. Unes xifres similars per a les eleccions generals del 23 de juliol. Ara s'obre el termini per presentar al·legacions en cas de no poder assistir a una de les taules de votació. Terrassa ha celebrat la nit de Sant Joan amb diverses revetlles populars i una foguera al carrer, la del Pla de la Font de l'Apotecari, organitzada per Òmnium i la Xemeneia. A banda del foc, aquestes dues entitats i en aquest mateix punt també han acollit un sopar de taifa. Hi han assistit uns 200 comensals. Cadascú ha portat el seu menjar i l'organització ha posat les taules, les cadires, la coca i el cava. Tot per 6 euros per persona. Per la seva part, l'Associació Veïnal de Can Roca va fer un sopar a l'aire lliure acompanyat amb música variada a càrrec del DJ Ivan Jiménez. Va ser al Parc de les Nacions Unides, entre l'Avinguda de Béjar i el carrer de l'Estatut. Es va fer un recordatori especial a la professora Anna Bartolós de l'Institut Can Roca, que va morir la setmana passada. A dos quarts d'onze de la nit, la foguera del Pla de la Font de l'Apotecari començava a cremar. I com ja és una tradició arreu dels països catalans, la flama del Canigó va arribar a Terrassa en motiu dels focs de Sant Joan. Divendres al vespre va ser rebuda a la plaça del Raval de Montserrat per diversos vilatans i el drac Baluc, a Estaroc. Alba Puig, filla del terrassenc Lluís Puig i Gordi, acompanyada de Samira Tactout, va llegir el manifest d'enguany que va escriure el seu pare.
una cercavila va dur la flama fins al Pla de la Font de l'Apotecari, on va celebrar-se diferents activitats de caire popular i tradicional fins a l'hora de l'encesa de la foguera. La Flama del Canigó és un esdeveniment cultural que organitza cada any les entitats culturals d'Ònium i la Xemeneia. I després d'acabar la setmana passada el curs escolar, aquest dilluns han arrencat els casals d'estiu preparats per la calor. Un total de 36 casals estan en marxa durant les properes setmanes a Terrassa perquè els infants gaudeixin d'un temps de lleure educatiu de qualitat i amb valors. Com en anys anteriors, les activitats estan organitzades per grups d'edat. Tot i la calor que ja apretava de bon matí, hi havia ganes de jugar al pati el primer dia del casal de Can Palet. Hi participen un centenar de nens i nenes durant 3 o 5 setmanes, depenent del grup. És una bona manera per a les famílies de tenir col·locats els fills a la vegada que es diverteixen i aprenen. Ara mateix estem fent una mica de temps lliure perquè acabem d'esmorzar i bueno, fem una mica activitats diàries. Ara hem fet la primera activitat i després d'esmorzar i deixem una mica de temps lliure i fem la segona activitat del matí. En total, a Terrassa, 15 entitats de lleure gestionen 36 casals amb la col·laboració de l'Ajuntament de Terrassa. L'oferta ha estat de 2.300 places. Aquest any, el centre d'interès comú a tots els casals porta per títol Extraterrestres. Al voltant d'aquest concepte es tractaran diversos temes. Cada setmana viatjarem a un planeta de l'univers on tractarem un tema diferent, com per exemple el racisme, la diversitat cultural, el classisme o el masclisme, i és simplement doncs, donar-li una miqueta de foc al tema i poder tractar-ho també acompanyat d'una mica amb una reflexió, un petit teatrillo. Alguns dels infants són nous i d'altres repetidors que ja saben què venen a fer i també què els agrada més. Els amics i la piscina són els principals reclams. Disfrutes l'estiu amb més gent i pues, disfrutes més doncs, estar a casa i esperar que vinguin les teves vacances després d'un mes o més. Pues, almenys aprofites més el temps aquí. Anar a la piscina. Anar a la piscina, fer excursions i menjar. Ah. I jugar. És molt divertit. I faig amics. Són activitats molt variades, una mica de cada. Hi ha activitats que són d'un caràcter més esportiu, hi ha activitats que són més de lògica, hi ha activitats que són més de treballar en equip. Cada activitat pot englobar un tema. L'important és que tracti una mica el creixement personal, individual i col·lectiu. Per tal de garantir l'accés de tothom als casals d'estiu, l'Ajuntament compta amb un sistema d'ajuts econòmics i amb mecanismes d'inclusió de persones amb necessitats educatives especials. I una notícia molt esperada per a aquells que els agraden els frankfurts. Casa Vallès ha reobert avui dilluns els seus dos establiments de Terrassa després de pràcticament un mes amb la persiana baixada. Tot i no formar-se llargues cues de clients, sí que han estat desenes els que s'han acostat per poder gaudir d'aquest producte gastronòmic. Per Casa Vallès, obrir els seus establiments aquest dilluns a les 9 del matí era més que el simple gest d'aixecar la persiana. La normalitat ha tornat a aquest mite del menjar ràpid terrassenc després de 32 dies sense activitat. Un desacord amb el proveïdor els va obligar a tancar el 25 de maig de manera dràstica en quedar-se sense productes elaborats amb porc al gruix de la seva carta. A primera hora ja s'han acostat alguns clients a esmorzar els frankfurts del carrer Gavatxons i del portal de Sant Roc. Sí, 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 la veritat és que sí. Tenia ganes de tornar aquí, de fer un hamburguès de formatge i un biquini de sobrassada, que és el que em demano pràcticament sempre que vinc, i sí, em tenia moltes ganes. No, per això vinc, perquè el tomàquet m'agrada molt, el d'aquí, i el frankfurt també. Ja et dic, vaig començar a venir aquí de quan van obrir, eh? Parlo de molts anys, eh? No, he demanat un picambur, i tampoc li he notat massa diferència, no. Amb el picant, és per tot, no he notat res, la veritat. Avui, curiositat pura, perquè per la premsa ens havia motivat que estava tancat, que avui s'inaugurava, que havien fet, entre cometes, les paus, que tenien el proveïdor, i m'emporto a Frankfurt per poder, Frankfurt i un país, per poder al vespre fer una prova de tastets. Davant del problema de subministrament, Casa Vallès va optar per una solució també dràstica, però que ha resultat efectiva, comprar un obrador de Valls i elaborar-se els seus propis productes sense haver de dependre de tercers. Aconseguir el sabor de sempre i assegurar-se la producció de material els ha dut el seu temps per poder reobrir en òptimes condicions. Bueno, ha sigut complicat,
però s'ha guanyat que ja és no dependent de ningú. Ja nosaltres ho farem tot i no n'hi ha cap problema, el gènere està molt bo, quasi millor, i ara ja està garantit que és nostre, 100% Casa Vallès, i la gent l'agradarà. Per la calle, tot el món, per telèfon, aquí per el carrer, tota la gent, ui. Quan vingueu, que em veu un drama. Però bueno, ja s'han tranquil·litzat i tot ha sortit bé, i ja hem avisat i ja anem anant, i ara per festa major, tot obert i bé. Els matins dels frankfurts de Casa Vallès són tranquils, però amb degoteig continu de clients. L'activitat es centra especialment als vespres. La prova de foc serà aquest cap de setmana amb la festa major. Després d'un mes amb els frankfurts tancats, qui pot dir que no a un frankfurt de Casa Vallès? Anem a tastar-lo. El Club Deportiu Terrassa Femení d'Hoquei Herba continuarà una temporada més a la Divisió d'Honor B després de remuntar a Castelldefels la derrota del primer partit jugat a les Pedritxes. Les victòries de dissabte i diumenge de l'equip entrenat per Litus Ullers permet a les vermelles mantenir-se a la categoria després d'una temporada irregular. El Club Deportiu Terrassa seguirà competint la temporada que ve a la Divisió d'Honor Femenina. El quadre de les Pedritxes ha remuntat l'eliminatòria que l'enfrontava al Castelldefels. Ho ha fet a domicili guanyant dissabte per 0-2 i aquest diumenge per 0-1 en el tercer partit del play-out després de perdre el primer a casa. Les agarenques han estat superiors en aquests dos darrers enfrontaments. Fiona Dell ha estat l'encarregada de fer l'únic gol del partit en l'últim partit de la sèrie. Ha arribat molt d'hora abans d'acabar el primer quart després de culminar un bon contraatac. De fet, el Club Deportiu Terrassa, tal com li ha passat al llarg de tota la temporada, hagués evitat majors patiments si hagués estat més contundent en atac. El resultat sempre, i en situacions així, les sensacions sempre seran positives, perquè un play-out a tres partits, jugar-lo, que has de saber que jugues el tercer partit i a més fora de casa, es presenta complicat, i crec que hem fet un segon i un tercer partit que ha sigut el millor de la temporada. Els tres partits han sigut bons, ens ha faltat potser sentenciar-ho en alguns moments el gol aquell que et dona la tranquil·litat. L'objectiu ara és donar continuïtat a una plantilla molt jove, evitant la fugida del talent de la casa per consolidar l'equip en la categoria i no lluitar de nou per la permanència. Som un equip molt jove, el Terrassa els últims 3-4 anys està perdent gent, jugadores top i de selecció estan anant a altres equips, estem tirant de cantera, d'orgull, estem construint coses, i evidentment la primera pedra quan la gent és jove, això costa. Jo crec que potser no hauríem d'haver arribat al play-out, però al final les circumstàncies són aquestes. Dins d'un projecte de creixement d'un equip és un repte el que ens hem trobat, i l'hem de tenir com un creixement i dins de la motxilla per seguir cap amunt i l'any que ve intentar consolidar-nos. Així doncs, la ciutat mantindrà la triple representació local a la màxima categoria estatal amb la salvació del Club Deportiu Terrassa i el bon paper realitzat per Club Egara i Atlètic. Les seleccions de corfbol de Catalunya i Polònia s'han vist les cares aquest diumenge en partit que s'ha disputat al pavelló de Sant Llorenç. El combinat català s'ha acabat imposant per la mínima de només un punt. Terrassa és durant aquests dies una de les 27 seus de la tercera edició de la Setmana Catalana de l'Esport, organitzada per la UFEC i la Secretaria General de l'Esport. Aquest diumenge s'ha disputat un partit internacional de corfbol entre les seleccions absolutes de Catalunya i Polònia al pavelló de Sant Llorenç. Aquest s'emmarca dins la preparació per al Mundial de l'octubre a Taipei. El triomf s'ha quedat a casa i el combinat dirigit per l'agarenc Miquel Àngel Tobaruela s'ha imposat per un ajustat 23-22. Catalunya, amb una àmplia representació de jugadors i jugadores de Terrassa, ha anat sempre per davant en el marcador, tot i que Polònia mai ha deixat que l'escletxa fos massa gran. De fet, en els últims 5 minuts ha posat contra les cordes els catalans, però la victòria ha estat finalment per només un punt de diferència. Un triomf que mostra, un cop més, el potencial de l'esport català a nivell internacional. Aquí estem molt, molt orgullosos que siguin seleccions absolutes, que venen a participar amb equips internacionals, i així projectem aquestes seleccions catalanes, i que l'esport català, doncs, evidentment, té molt a dir. I sobretot, doncs, que aquestes competicions, algunes d'elles, com la que hem viscut avui de corfbol, serveixen pel rànquing mundial, i això per nosaltres també, doncs, és un orgull, tant per la UFEC com per la Secretaria General de l'Esport.
Un total de 43 federacions esportives catalanes i més de 4.000 esportistes participen en la Setmana Catalana de l'Esport, que inclou 120 jornades de competició fins al proper 9 de juliol. Aquest dilluns a la tarda s'enfrontaran les seleccions sub-21 de Catalunya i Polònia i el proper cap de setmana les sub-19 i sub-21 catalana i anglesa. Com no podria ser d'una altra manera, l'hoquei herba també tindrà el seu protagonisme l'1 i el 2 de juliol. Tots dos dies, la selecció catalana sub-23 masculina jugarà contra l'absoluta de Portugal a l'estadi municipal Martí Colomer. I del corfbol al futbol americà, perquè els Barcelona Dragons van sumar la segona derrota de la temporada a l'ELF. Primera a casa en perdre dissabte a l'Estadi Olímpic contra els Munich Ravens per 15-39. Diumenge, però, ha estat el torn dels aspirants a entrar en la franquícia catalana, i és que els Barcelona Dragons han organitzat un open tryout a l'Estadi Olímpic. L'objectiu era conèixer futurs jugadors que hi vulguin formar part. Prèviament, tots els interessats van haver de formalitzar la seva inscripció indicant el club al qual pertany i la posició en la qual actuen habitualment. Hi ha participat 55 atletes procedents de diferents punts d'Espanya. La jornada començava amb una benvinguda per part de Bart Iacarino, general manager, i de Gabriel Sánchez, head coach de l'equip. Tot seguit, els aspirants a entrar al roster oficial dels Dragons han fet un petit escalfament i han demostrat les seves aptituds físiques i el seu talent per les diferents estacions del circuit dissenyat sobre el terreny de joc de l'Olímpic. Els Minyons de Terrassa afronten l'esprint final camí a la festa major de la ciutat. És per això que aquest diumenge han fet el primer dels tres assajos especials de la setmana de festa major. Les proves s'han dut a terme a la plaça Vella. Abans, però, de l'assaig, els Malves han organitzat una festa infantil amb un gran taller de castells inflables, gelats i música. El president dels Minyons, Jaume Maeso, ha recordat que un cop més la colla s'obre a la ciutat i conviden a tothom a acostar-se i viure els castells en primera persona sense vergonya. És a dir, els Minyons també faran assajos especials per preparar la festa major els propers dimecres i dijous. En aquest cas, al seu local i de les 8 del vespre fins a mitjanit. El sociòleg Joan Gómez i Segalà, autor de Laïcitat, religions i prejudicis, presentarà el seu llibre aquest dimarts a la FA Cultural. El seu treball parteix de la convicció que la llibertat religiosa no és un privilegi de les persones i les comunitats religioses. El sociòleg terrassenc Joan Gómez i Segalà presentarà el proper dimarts 27 de juny a les 6 de la tarda el seu llibre Laïcitat, religions i prejudicis a la FA Cultural. L'obra, editada al febrer per Fragment Editorial, parteix de la seva experiència durant 20 anys en l'àmbit de la diversitat religiosa amb l'objectiu de trencar tòpics. A més, explica el marc jurídic i procura establir un criteri en les controvèrsies que genera sovint la relació entre l'espai públic i la religió. Molts debats es donen a partir de premisses falses i perquè suposem que l'Estat és laic, cosa que no és certa, que l'educació laica exclou la religió, cosa que no és certa, que les religions van en declivi, cosa que tampoc és cert. Per tant, només amb dades de les religions i sabent la legislació, podem fer debats en els quals partim d'una base més real. Laïcitat, religions i prejudicis parteix de la convicció que la llibertat religiosa no és un privilegi de les persones i les comunitats, sinó la base perquè ningú no s'imposi sobre els altres. Moltes vegades s'entén que l'administració ha de ser neutral, però com que bona part del personal desconeix la majoria d'expressions religioses, moltes vegades considera que són excessives o fora de lloc. L'única manera de no incórrer en discriminació religiosa és que tothom, i especialment la gent que treballa en serveis públics, conegui aquesta diversitat i conegui els drets que té tothom. Segons l'autor, la religió es viu d'una manera ben diferent al segle passat i és ben viva, activa i creixent. Per això proposa acabar amb els prejudicis del passat i posar al dia la seva gestió per no discriminar. I de la literatura a la música, l'artista terrassenc Solo ha estrenat el seu nou projecte. És una versió catalanitzada del clàssic Purpurina d'Alberto Gambino. El resultat es pot escoltar i també veure a través d'un videoclip.
Purpurina és la cançó més popular del raper Alberto Gambino. Ara es pot escoltar en català gràcies a la versió que n'ha fet Solo, un jove terrassenc que tot just fa uns mesos que ha començat a publicar el seu material. El videoclip s'ha gravat a una habitació de casa seva decorada com si fos un karaoke. Purpurina ve d'Alberto Gambino, que és un, va fer un temazo atemporal d'aquests que sona sempre, encara a dia d'avui sona, però hi havia alguna cosa sempre que no... alguna part que no m'agrada cantar o no m'acabava, que podia fer-se millor. I una amiga em va donar la idea de fer-la en català, que a més ara està com pujant molt la música en català, i em va dir, això s'hauria de ser en català, i vaig dir, vale, i el mateix dia la vaig fer, i sí, sí, sonava superbé, i aquí està, Purpurina en català. Feia anys que Solo composava de manera privada, sense ni tan sols compartir-ho amb els amics. La tardor passada va decidir fer el pas a publicar els temes i em va gravar uns quants a l'estudi de Daniel Trajax. Feia coses a casa meva així com a soles que ningú escoltava, no ensenyava ni als meus amics ni a ningú. I llavors va acabar, no sé, hi havia alguna cançó que sonava bé i jo deia, això ho he de gravar i he d'ensenyar-ho, perquè això pot agradar, o sigui, a mi m'encanta. Jo estava a vegades en bucle amb coses meves. I vaig pensar en anar a un estudi bé, tal, que sonés bé, i ho vaig fer. I llavors, com que sonava bé a l'estudi, doncs ja vaig acabar penjant-ho. Fins ara, Solo ha publicat temes en català, però Purpurina és un punt d'inflexió. El mes de juliol té previst publicar un grapat de cançons sota un EP, també en català. És cocaïna, i aquella que el permià de ser la bambina, la trobo pel carrer, adoro com em camina, vull llevar-li el seu gloss, vull esnifar-li la purpurina, ella és addicció, ella és cocaïna. Doncs amb la Purpurina de Solo tanquem l'informatiu de Canal Terrassa. Gràcies per fer-nos costat durant tots aquests minuts. Tornem demà, com sempre, a la mateixa hora. Que vagi bé. Bona tarda.